l'altre dia també vam estar conversant sobre la llavor del projecte, com havia sorgit, i una mica compartíem totes que en algun moment ens havíem plantejat per què estàvem separant la veu del cos si la veu és cos. Que és una cosa, la part que hem estat obrint aquí a Maria per primera vegada i estem veient com ens hi aproximam. Llavors tenim una primera proposta que ens va fantàstic que estigueu aquí per provar-la. Si la veu també és cos. Se projecta diferent a l'espai, viatge diferent, i ha estat un viatge també per nosaltres veure i composar i descobrir com se mou dins l'espai i dins l'espai. La dansa i la veu existeixen en comú en molts espais, els musicals, l'òpera, però sempre pareix que siguin dos mundos a parte que se troben. Jo he d'aguantar el to i aquí baix està fent... Llavors volíem veure què passava si jo faig això, què li passa?